Presidenta, moltes gràcies als quatre grups per el seu to. Demanar disculpes a Ciudadanos, perquè és veritat que juntaven dues compareixències i tenia que haver fet referència, ho tinc així, vostès ens demanaven compareixer en aquell moment perquè efectivament en el quart trimestre de l'any anterior en l'històric de l'EPA bé hi podíem veure per comparació que els joves de fins a 25 anys disminuïen. Si bé és cert que en aquest mateix període, quan arribaves fins als 30, milloràvem, si bé és cert que en el trimestre següent ja s'ha millorat, i si bé és cert que, si no, crec que té les dades ahir, que si miren en l'històric, és una altra vegada el que diem sempre, una dent de serra, sempre ens passa en aquest moment concret. Per què passa això? Jo crec que cal subratllar, per ser, ja veu que no he vingut així superoptimista, vinc assumint la realitat, que és que ens queda moltíssima feina per fer, però crec que algunes coses van millorant. Nosaltres creiem, i sense poder-ho assegurar, fins ara hem pogut veure per els perfils, que ja saben vostès que estadísticament són perfils cegos i no podem saber qui és qui, que en el període ixe s'acaben molts contractes perquè comença el curs escolar. Hi ha molta gent de fins a 25 anys que sí que estudia i treballa en eixos períodes vacacionals. Estem parlant, si no ho he mirat malament, del quart trimestre, per tant s'acaba Nadal, molta gent d'estar fins a 25 anys se'n va una altra vegada a seguir els seus estudis, cosa que ja no és tan evident entre els 25 i 30 anys. De fet, el diferencial de 25 a 30 anys compensa els joves de 18 a 25 anys. Per tant, en una societat com la nostra, que encara té una ocupació, especialment en la part més jove, molt poc estable i molt temporalitzada, creiem que aquest patró que se repeteix, excepte l'any anterior, tots els anys, creiem que va per ahí. Preguntava, he pres moltes notes, a veure si ho faig bé. Com tot el món ha preguntat per garantia juvenil, si els pareix, ho deixo per al final, perquè tots els grups han fet alguna referència i així només centren cada aportació de cada un dels grups. Per què no funcionen els contractes de formació? Feia referència també al diputat senyor Caballero i feia referència a vostè, doncs això és el que hem fet nosaltres, fer una pareta i dir anem a veure per què no funcionen. Qui mos ho va dir? Vostè repeteixen contínuament que qui crea l'ocupació són les empreses, doncs l'empresa m'haurà de dir per què no serveix aquesta proposta que nosaltres fem, que és la que feien vostès i tampoc els hi va anar molt bé, i han vist els números. Davant del fracàs, quan vostès van executar 164.000 euros, van aturar el projecte. Nosaltres, davant del mal resultat, en el millor, la millor execució en els últims 5 anys, nosaltres reconeixem que és un mal resultat, fem dues coses: som conscients que no podrem executar 3 milions en guany, per tant ho deixem en 2, és el que vostè me deia, i se n'anem a parlar en les empreses. Vostè diu, per què 6 i no 26 o altra? Doncs senzillament perquè ens posem en contacte en la patronal de la província de València i els diem quin és el projecte i ho troben atractiu, i ells, més que nosaltres, defineixen models d'empreses, si han vist, si s'han fixat en els noms, si no els hi facilitarem, que treballen en diferents sectors per a tindre una visió molt més ampla. Perquè 6 i no 7 o 5? Home, doncs no li ho sabria dir, el que sí que sé és que 6 i no 25 perquè és un projecte experimental i perquè volíem treballar d'esta manera molt pròxima i perquè tampoc tenim 25 persones en el CERVEF que les puguem desplaçar dos dies a la setmana a mirar la formació específica d'una empresa. Seria just per a la resta, no? Per tant, cap a on anem? Ens pregunten per què no funciona. Doncs mira, una de les raons per les que no funciona, que ens traslladen les empreses i estem estudiant a veure què podem fer, és perquè els hi demanem que siguin llocs de treball estables i que siguin per almenys 12 mesos. I te diuen, ja només 3 mesos. Bueno, doncs en només 3 mesos vostès van executar 145.000 euros, nosaltres en un any hem executat 450.000. Per tant, sap, fem que sigui el cap, però és que no, les xifres després són molt pudentes. Ens demanen vostès mateixos que creem llocs de treball estable, que és el que nosaltres volem, i l'empresa diu, no és el moment encara. Bueno, doncs sentem-se i mirem quin és el moment, què és el que voleu. Una, parlem de la temporalitat d'aquests contractes, està obert, estem parlant de la temporalitat. L'altra, te diuen, m'envies un jove que no sap, que no té cultura d'empresa perquè no ha tingut l'oportunitat de treballar abans, en la qual jo poso l'exemple del soldador, però ens en valdria qualsevol, entre en la fàbrica, no me produís, no incrementa la meva productivitat i tinc que agarrar un bon soldador que li faci de profe i perd la productivitat del treballador experimentat i este encara no m'aporta res. I damunt, si només està 3 mesos, quan ensenya a soldar se'n va. Per tant, el dels 12 mesos ho tenim més claret ja, perquè tenen que ser 12, perquè si no, no li repercutirà en l'empresa. Nosaltres què fem? Li diem, mira, tenim un problema, que ara estem parlant de garantia juvenil, però tenim el 74% dels aturats valencians i valencianes que són de més de 30 anys.
que tenen dos característiques que ens preocupen especialment al CERVEF. Una, normalment tenen càrregues familiars, més que els de menys de 30 anys. Dos, comencen a tindre una necessitat perentòria de tindre cotitzacions, perquè això va molt ràpid i de pronte te trobes en edat de jubilar-te i te falten 2 anys i tenim un problema. I damunt són aturats de llarga duració, que això genera també un malestar psicològic que tenim que trencar, encara que siguin un contracte i els diem. I si busquem una fórmula per la que tu demanes un soldador jove perquè saps que en FP ha de pres no sé quina maquineta i en paral·lel jo te subvencioni un soldador de 52 anys que té 10 anys d'experiència i este li fa de tutor a este. I jo te'l subvencioni els dos perquè tinc que donar-li una eixida als aturats de llarga duració, de manera que la persona de la teva empresa que tinga que controlar ja no té que anar un darrere de cada un, sinó té grups de dos i és molt més fàcil de controlar. Bé, alguns sectors ho veuen, uns altres sectors no ho veuen. Mirem a veure com ho podem fer en els altres sectors. I si aconseguim a través de la formació professional ocupacional nostra o la formació professional reglada que hi hagi uns tutors de formació que vagin a l'empresa. Aleshores, si tu me poses algú que vigili i que li ensenyi a aquesta persona a treballar la cultura de la nostra empresa, la manera de fer, pot ser 5 mesos i estem en, i si punt fa 5 mesos que estem en això. A mi m'encantarà vindre a Sydney a dir tenim la solució, no la tenim encara, però davant del problema ens hem posat a treballar en aquesta direcció i jo crec que, a més, en la línia de que bàsicament tots els grups reclamen, que és, si és veritat que són les empreses les úniques que creen ocupació, jo mantinc que el sector públic també ne podria crear, però és veritat que majoritàriament en una societat, la que a mi m'agradaria, majoritàriament la gent hauria d'estar en el privat, és la meva opinió, els hem de donar algunes facilitats. Però alerta, no diguem que són ells només els que creen l'ocupació, perquè entonces, i ho vaig dir la primera compareixença, també són ells els únics responsables de l'atur, no, això seria molt injust. Nosaltres com a administració tenim que crear unes bases per a que ells acaben triant, i aquestes bases les volem fer en ells. Això abans no se feia, ara ens reunim en ells. Creixerem en el número d'empreses i territorialment? Territorialment sí, en el número d'empreses veurem com funciona, perquè la idea no és anar creixent en número d'empreses en un grup determinat, sinó traslladar aquestes experiències quan funcionen i poder saltar de 6 a 600, no de 6 a 10 a 12, sinó dir, ara tenim un model de formació acompanyada dins de l'empresa, etc., que el puc fer en un programa i treure'l fora i que servisca per a tot el món. Jo no sé si estic, si ho entès bé, dir, és possible que a lo millor alguna gent no vulgui fer formació, no li acabe de vindre de gust fer formació. Jo crec que si la formació és útil, sí. Si no ho és, no. I diu, algunos de los cursos están obsoletos, sí, sense dubte. Hem tret les mateixes graelles, sí, perquè construir les graelles, jo sí que estic segur que vostès coneixen que les acreditacions que fa el Ministeri tenen un procés que tarda 2 anys, no sé si és molt o és poc, però tarda uns 2 anys. Per tant, este any, per primera vegada, per exemple, el sector del taulell té una partida pròpia per a formació, no l'havia tingut mai, curiosament. Un clúster de 7.000 persones que representa comarca i mitja, vostè ho coneix bé, que són de la zona. Què és el que te diuen en el sector ceràmic quan parles amb Baster o quan parles en ATC? És que la formació que tu dones és per a unes màquines que fa 2 anys ja no funcionen, perquè la tecnologia va tan ràpida que el que tu els estàs ensenyant quan venen a la fàbrica ja només serveix. Per tant, tinc que fer la formació a la mesura en tu, de la teva maneta. Canviar tot això és molt lent. Aconseguir que això sigui acreditable tarda 2 anys. En què treballem? Doncs treballem en la possibilitat que existia en l'anterior govern, encara que estava dins d'una novera, de l'Institut València propi d'acreditacions. Això no es per a demà, ja els ho avance ara. Què ens permetria fer, com en altres comunitats, acreditar per a treballar en el nostre territori? No li servirà l'acreditació per anar-se'n a Múrcia? Doncs mire, de moment no, hasta que convencem al Ministeri que aquesta acreditació és bona, però almenys vostè tindrà una acreditació i podrà entrar una titulació. Després de la garantia juvenil, que això ho contestaré quan faci el recorregut final. En el tema dels autònoms, absolutament d'acord, no ho hem... Claro, no sé el que han dit en la roda de premsa, però quasi segur que estic d'acord. Quasi segur que és perquè no estem contents. I ara agraeix que ve l'altra directora general també a visitar. No estem contents. Vostè sap que ens hem trobat, per exemple, en les ajudes que... És a dir, ara hem creat un grup dins de la pròpia conselleria perquè hi ha diferents direccions generals que tracten el tema dels autònoms. El programa que tenia el CERVEF fins al 2015 i el 2016 simplement no el vam traure. Vam dir, no el fem. Consistia en dir,
com necessite millorar les xifres d'atur, la bombolla de l'emprenedurisme. Hágase usted emprenedor, montese un negocio. I se convencia la gent que demanar els 2 anys d'atur, que capitalitzar el seu atur, jo te dono una subvenció i te montes un negoci. I un percentatge, que no diré perquè no me'l sé de memòria, enorme, ha fracassat perquè no ha aguantat els 2 anys. I ara en què estem? Pues no diré que en llàgrimes, però quasi firmant cada dia al senyor Pepito Pérez dient-li me tiene usted que devolver el dinero que le di. S'ha quedat sense atur i damunt me té que tornar els diners. Doncs això no funciona, se paró i punt. I no l'han tret este any? Pues clar que no l'han tret. I mos poden dir el que vulguin, estem convençuts del que estem fent. En aquestes condicions, no. Hi havia una bombolla de l'emprenedorisme, on tot el món s'havia de fer emprenedor. Doncs qui vulgui fer-se emprenedor anem a ficar-li un molt fàcil, però que això no sigui una excusa per millorar les xifres de l'atur. Perquè si no després tenim aquestes conseqüències. En quin punt estem en aquest moment? Doncs, com a de més creiem, i això suposa que agradarà sentir-lo a uns més que als altres, però com a de més creiem que tot no poden ser subvencions i que té que haver-hi una corresponsabilitat, creiem que hi treballem en l'Institut Valencià de Finances, també embrionari, l'acord per a que ells donen, nosaltres puguem donar una ajuda a un emprenedor i ells puguin donar un crèdit a un interès baixíssim perquè és una banca pública, en un afegit important que resol una carència que té el servei i és que nosaltres no tenim els tècnics capaços d'analitzar la viabilitat del negoci i ell sí perquè té tècnica bancària i ell sí que dirà, este negoci, és a dir, Enric, no te montes un bar al costat d'un bar i en aquestes condicions jo no te dono el crèdit i jo li diré, si tu no dones el crèdit jo no te dono l'ajuda, anem a formació, anem a buscar una altra manera. Però i si és el programa que ens vam trobar i que vam heredar, i això estic segur de que entendrà tot el món, que el millor que podíem fer era dels 3 milions baixar a 2 en el tema de les ajudes a les empreses perquè no els anàvem a poder executar i després venim així, mos vam tancar el bot i l'altre no funcionava perquè estaves enviant a la ruïna a una sèrie de famílies. Crec que després anava ja el Partit Popular, sí, per ordre, sí. Perdó, qui anava? Podemos? Perdó, si m'he embolicat en els... Els canvis no són immediats, sí, parlava vostè de la locomotora i de Clint Eastwood i totes aquestes coses. Vostè ho sap que jo vinc de la política municipal i la política municipal té un retorn de les accions molt més immediat que el que pot tindre l'administració autonòmica, en aquest cas, i més en l'àmbit on estic, i això val també per a contestar en part el que deia la portaveu socialista. Soc molt conscient de que assumisc unes responsabilitats que no són per triomfar, vull dir, no ho tinc fàcil, perquè el dia que millors xifres portaré seguirem tenint un problema perquè seguiran a venir famílies en noms i cognoms en l'atur i per tant, pues, home, medalletes ni una, ja ho sé, però m'avellix, me pareix molt interessant, me pareix una oportunitat de poder treballar en un àmbit, ho dic perquè sí, arrencant la màquina i és dièsel, i anirà a gran ritme, però com sóc un servei públic, anem a parar en totes les estacions, se puja qui se puja. Si no se puja ningú ja farem pa que compren bitllets, però pararem en totes les estacions perquè som un servei públic, per tant anirem avançant. Com se construeix el nou model productiu? Des de luego no en 2 dies, des de luego no en 15 anys i des de luego no construeix ni el Servef ni els poders públics, el construeix la societat valenciana en el seu conjunt, que forma part d'Espanya i que forma part d'Europa i que forma part d'una realitat econòmica molt més. Què podem fer? El que dèiem abans nosaltres, posar un peu en terra, una pista d'aterratge o de despegue, començar a estudiar algunes coses per part del Servef, quina part ens toca a nosaltres? Una de caràcter polític, per dir-ho d'alguna manera, que és exigir-li a la resta de l'administració allò que creiem que ja està fent, parlo de l'administració valenciana, que és cada un en el sector analitze científicament el sector industrial, etc., però també el cultural, l'econòmic, el despoblament de l'interior, això com se resol? Doncs a la millor en què hi hagi metge i escola ja ens ajudaria una miqueta, són mesures, doncs, tot i ser canvi social al que ens aboquem per part del Servef, quina és l'aportació que tenim l'obligació de fer i què estem fent? Avalem territori, preguntar-li al territori a través de les agents socials i de l'administració pública què volem ser quan siguem majors. Esta comarca que abans se dedicava, no ho sé, a l'Oliva, ara a la Bresquilla, creiem que haurem de preparar professionals per a que puguin treballar en aquest sector allí, i això canviarà tot el projecte de formació que teníem. Claro, quan tindrem les primeres dades? Previsiblement a final d'este any. Avalem territori, és un projecte perquè és una metodologia que nosaltres, jo sempre dic, no és una foto, no volem una foto de final, volem una pel·lícula, ens agradaria que aquesta metodologia servira per a sempre per analitzar en paràmetres científics l'economia fins al punt que siga possible per a que nosaltres, des de la nostra part, com canviem el sistema productiu? No, mira, des de la nostra part el que fem és adaptar-nos als canvis productius que tingui la societat. De quina manera? En la O, en la F, en el cas de la F, en la formació i en la O intentar que aquesta formació
ocupació s'adequa a l'ocupació que previsiblement se pot crear així o se pot crear allà. Crec que li he començat a comentar ja lo del grup d'empreses, de si en seran més o seran menys, el pla de retorn, gent, ja dic que nosaltres hem fet les aportacions, tres en concret, ahir estaven, en formació de noves tecnologies, ahir què és el que fem? Doncs ahir fem, per exemple, això que deia, la gent que ha tingut que eixir fora, que puguem reciclar professionalment per als llocs de treball, que comencem a detectar que poden haver-hi en el nostre territori, intentar ajudar-los en la formació, que és una de les potes del Servef, com creant una plataforma 2.0 per a que ho puguin fer des de la ciutat on estiguin. Què ens hem trobat, per exemple, que potser és una bona manera de retornar a la nostra economia, i això ho parlem en la directora, que va comparèixer no fa molt, crec, la directora general d'internacionalització, que de la mateixa manera que hi ha empreses valencianes que se'n volen anar fora al carrer i busquen gent per anar-se'n al país on vagin a instal·lar les seues instal·lacions, valga la redundància, te diuen, escolta, resulta que en Estats Units o en Anglaterra hi ha un munt de valencians o valencianes que estan treballant allí per a empreses estrangeres, que la millor o primer banderia d'enganxer és que salten i comencen a treballar per a empreses valencianes allí fora, perquè la gent que jo tinc que enviar a l'exterior no només ha de controlar l'idioma, sinó ha de saber viure en un altre país, en una altra cultura, estar 6 mesos sense veure la novia, el novio, la cunyada, i això. Per tant, aquella gent que ja està adaptada, a la millor doncs estem en un procés embrionari, no els puc dir molt més. La assessorament a l'emprenedoria, he fet un apunt abans a través de l'IBF, i la contractació pública, menudeta només per a la modernització i alguns plans, especialment per a ajuntaments molt menuts. Parlem d'una quantitat molt menuda. Clar, jo comprenc que després de les xifres que dona digues, home, és que allà només van 400.000 i així estàs parlant de 60 milions, però ho expliquem de seguida i segur que ho entén. Sí, hi ha mesures de control de què faran aquests joves en el sector públic. Perquè quan, com això se paga, ja li dic, en un 98% llarg en diners de garantia juvenil que venen d'Europa, te marca una sèrie de criteris i tu els tens que justificar. En aquest cas concret, nosaltres li avancem els diners contra contracte firmat a l'empresa i des del Servef i des del departament que porta tota la finançació que ve d'Europa se controlarà, hi haurà mesures de control perquè això, per a que garantia juvenil acceptare aquesta proposta que ha costat, bueno, emocionalment, intel·lectualment, el Servef l'ha tensionat moltíssim perquè teníem que trobar una fórmula per a poder invertir aquests diners que foren de manera útil, perquè algú ha parlat de despesa i d'inversió també. Clar, fonamental, faré una referència ara quan parlem de garantia juvenil, fonamental convertir això en la inversió. Però la Unió Europea t'exigís una sèrie de controls que els posa ells, per tant, no se preocupe que si no ho farem bé, ens arrisquem a que ens lleven els diners i no anem a passar per ahir. Ara sí que li toca al Partit Popular, m'he donat un dia de paperots, el Partit Popular. Senyor Caballero, el risc de portar la intervenció picada a màquina des de casa és que contesti a coses que jo no he dit i li ha passat un poc, no? Jo no he fet referència a que sigui millor lo públic que lo privat i d'algunes de les afirmacions que vostè ha fet, simplement no les havia fet, He dit el contrari, de fet. Que jo, no, a mi no m'ho ha sentit dir mai perquè fa molts anys que en fi, tant se val. Vostè ha fet un relat que no sé correspon precisament en el que nosaltres hem volgut explicar avui així de com estem treballant, però ja està bé. I de fet, una de les coses que vostè feia era una crítica que jo he advertit que mos feien sovint, que està bé, que és, escolta, és que heu contractat molt poqueta gent. Home, ja hem vist que un poquet més de la que contractaven vostès, però no passa res. Seguir sent una pota de l'estrès que tot el món, en la Unió Europea, en garantia juvenil, tot el món entén que és el que tenim que fer nosaltres. No només, i ho he explicat des del primer moment, garantia juvenil i avalem joves no és només les ajudes a la contractació, és la formació i l'orientació, és més de 140.000 accions. No estan vostès d'acord en que l'orientació és fonamental? Vostè ha fet una intervenció prèvia, que jo subscric en quant a la necessitat de l'orientació. Doncs escolte, no és veritat, i això ho diuen els informes de la Unió Europea, que és precisament l'orientació i l'acompanyament el que més millora la capacitat d'empleabilitat, en aquest cas, dels joves. 140.000, 84.000, ho dic de memòria ara, però podríem anar a buscar 84.000 de formació i 114 o 120.000, no sé si està ahí, tant se val, o 120.000 d'orientació. No són els 57 contractes, són més coses. Jo no voldria 570 de contractes, 570.000. Jo voldria vindre així i dir ara què.
i estan tots treballant allà, què me dius? Però no és el cas, i desgraciadament no ho faré, ni ho podré fer jo, ni ho farà qui me succeís que d'ací 15 dies o d'ací 15 anys, quan sigui. Desgraciadament, tenim, és veritat, el que deien vostès, tinc la fortuna d'ocupar un espai que si les coses ens van bé, a tots vostès estaran contents, i tinc la mala fortuna que mai ens aniran el prou bé com perquè estem sempre tots contents, i mentre es passi això, doncs hi haurà discrepàncies i diferències que em pareix molt bé. Insistir en que no he dit, i no crec, perquè no ho crec, perquè personalment no ho crec, que la solució a l'atur passi per la contractació pública, no ho crec. Això és una garantia. Juvenil Plus, que és un programa, ja he dit, que ha costat moltíssima atenció intel·lectual en el cervell poder-lo crear per a que complir tots els paràmetres que ens exigien, i avalem a les persones, claro. La Unió Europea ens diu, per a garantia juvenil, orientació, formació i experiència professional. És la millor? Pues, home, a mi m'agradaria que insistís que hi hagueren uns números diferents en moltes empreses privades, però hi estem treballant en les empreses per a veure com ho podem millorar. Jo sé que hi ha pressa i comprenc perfectament l'estiro d'orelles, perquè jo mateix dic que no puc estar el suficientment satisfet, però un poquet orgullosos de com ho estem encaminant, sí que comencem a estar-ho. No se tracta d'avalar els ajuntaments, senyor Caballero, sobretot perquè ho he dit també, i no sé si no ho he dit prou fort, tots els ajuntaments ne tenen, no hi ha clientelisme polític, tots els ajuntaments del color que siguen, tots ne tenen com a mínim un per cada una de les convocatòries, perquè han canviat les bases precisament per a això, perquè tot el món ne pugui tindre i que tots els ajuntaments funcionin i està governi qui governi, perquè al final els aturats tampoc tenen la culpa que jo sigui d'un partit i vostè sigui d'un altre, i no vaig a castigar el seu partit, jo no sé com se feia abans, però sé com se farà mentre jo estigui en aquest lloc, i se farà així, i així no ho estem fent, i així no estan les bases, i per tant per ahir poca broma, en el sentit de que ho estem intentant fer el millor possible. La formació, hem tingut un problema que vaig explicar en la primera intervenció, que és la llei 30, i saben el que va passar, i saben que per això vam eixir, i ens vam disculpar, ho vam explicar, vam eixir tardíssim en el primer any, enguany totes han eixit per anticipat, que era un altre compromís que vam assumir, i així s'ha fet, i per tant, doncs lluny encara de la situació ideal, anem millorant. M'havia preguntat el representant de Podemos per al tercer sector, va en el programa de l'any 2018, una cosa darrere l'altra no arribem, hi ha una inversió específica en el 2018 en aquest camí, si hi ha una ordre específica per al tercer sector. Jo crec que sí que ens hem d'alegrar, que ens hem d'alegrar tot el món, i els números són els que són, i són alegrar, en discreció, no? Clar, la comparativa. Vostè se recorda d'este tuit, senyor Caballero, que és seu, en el que celebrava, diu, 73.700 jóvenes han encontrado empleo. Fantàstic, jo me'l vaig guardar perquè vaig dir, un dia tindré, si fem les coses bé, l'ocasió de dir, senyor Caballero, compartís, estic absolutament d'acord, estic molt content. I sap què? No. I sap què? En la Comunitat Valenciana més. Vostè diu, hi ha un àmbit global que ajuda, que ens emporta la corrent. Segur. Ja ho he dit, formem part d'Espanya, formem part d'Europa, formem part d'una economia globalitzada, bla, bla, bla. Però és veritat també, i haurem de reconèixer, que quan una comunitat autònoma aconseguís estava 1,5 punts per davall de la mitjana espanyola i ara està per dalt, alguna cosa hauran fet també les polítiques locals. Sense medalles, no volem premi, perquè també som conscients que no és només el servei, que també són altres conjuntures, i són altres conselleries, i són inversions de l'Estat, i és tot, però siguem un pelín justos. Si això ens alegra a tots, alegrem-se també que s'hi vagi un pelín millor que la mitjana. Compromís, diu, vindran vostès moltes, s'ha auditat no sé quantes vegades ja a Valem, i les que faci falta, encantats de la vida, vindrem així, els ho explicarem mil vegades, i ojalà puguem sempre portar xifres cada dia una miqueta millors, i procurem vindre sempre, a més, en un suport com este, que creiem que és bastant visual, dades oficials, que fa el Ministeri, que no les fem nosaltres, per tant, tampoc hi ha possibilitat d'equívocs. En el nou marc que volem per al treball al nostre país, l'orientació juga un paper fonamental, ja ho hem dit, aquests 120 orientadors i orientadores que s'haurien d'incorporar, crec que n'he fet referència abans també, que ens agradaria que puguin estar també en formació professional, etc. Dir també que treballem de la mà en la Conselleria d'Inclusió Social,
per voluntat pròpia i per mandat europeu, que està fent una lectura en el sentit de que nosaltres som a servei públic d'ocupació, també som serveis socials, i m'agradaria que el que dic ara s'entenguera bé. Tenim públics objectius que no sempre són els mateixos en les dues conselleries, però hi ha una part de la població que avui està en atur, el més menuda que podrem, però hi ha una part, siguem justos, que difícilment tornarà a treballar per l'edat, per la formació, etc. I aquesta gent no sabem fins a quin punt té sentit que li seguim fent formació que la porta a una certa, no diré depressió, però a un disgust i a una desgana, si sabem que no li anem a poder oferir un treball. Aquestes persones, possiblement les ajudes públiques que necessiten haurien de vindre des de l'àmbit de la inserció, sense etiquetes, sense tu eres pobre, però les ajudes que mereix qualsevol ciutadà i ciutadana per garantia social, etc. I al revés, hi ha gent que en aquest moment està en aquell costat, que té una edat i una formació i que simplement en els dos últims anys no ha tingut la possibilitat de treballar, se li ha acabat l'atur i se'n té que anar allí. I això el volem tornar a recuperar. És a dir, el que volem és una miqueta, aquests diagrames de Venn, aquests vasos comunicants entre els uns i els altres, el que volem en definitiva és que tot el món tingui una cobertura per a poder viure sempre que siga possible a través d'un salari guanyat en un jornal. Els canvis estructurals que dèiem en el PSOE, que en deia la representant del PSOE, és el que deia abans, vinc de l'Ajuntament, que dius, posem un semàfor i al cap d'un mes una mica de sort està bé, i ara si dius, fem estos cursos i tardarem temps en veure resultats, per això és important que ens criden de quan en quan, o que nosaltres quan tinguem algo que aportar vinguem, per això els agraïs també totes les aportacions que han fet. I acabaria en el tema de garantia juvenil, perquè em sembla que és singularment important, si no, més no atenent a que tots els grups han fet referència. La Generalitat en el seu conjunt és perceptora d'ajudes de la Unió Europea, no només el Servef, altres organismes reben diners per a garantia juvenil per als mateixos fins que nosaltres. Altres organismes de l'administració pública o de la semiorganització com les cambres de comerç, etc. Hi ha tres paràmetres que compten per a la garantia juvenil, com els deia, l'ajuda a la contratació, la formació i l'orientació. I després hi ha un segon concepte que hi ha que tindre en ment, que és el que se diu la senda financera. Jo al principi no sabia molt bé el que era, i la senda financera és simplement el període de temps en el que dureix les ajudes de la Unió Europea. En aquest cas concret estem en la senda financera 2014-2017. Això què vol dir? Que aquests diners que la Unió Europea ens dona a través de garantia juvenil al Servef i altres organismes de la Generalitat han de ser invertits, que no gastats, entre el 2014 i el 2016. Quin és el problema que ens trobem? Per això estem parlant d'aquestes xifres tan importants, que el 2014 se va executar este zero i el 2015 este altre. Això què vol dir? Que o executem aquests diners abans de l'any 2017 o no només els perdem, sinó que ens reclassifiquen a la baixa. I la Unió Europea diu, vostè, que no és capaç, té una tassa d'atur terrible i tal, i no és capaç d'executar bé. El 2014 i el 2015 se va executar zero. Va executar zero el Servef, va executar zero Educació, l'IBAG, que dirigia vostè, que també en tenien, zero. Zero, senyor Caballero, zero. I és una llàstima que perguem aquests diners. Sí, home, sí, és una... Bueno, pues, si no és veritat, serà paregut. És així. No se van gastar, no n'hi ha, no s'han gastat, no se van invertir aquests diners. I nosaltres que ens trobem en la necessitat d'abans que s'acabi la senda financera del 2017, invertir, que no gastar. Lo ràpid que era vindre així i dir, senyores i senyors, en el 14 i el 15 no van fer res, ja els perdrem, màquina barra, però és que ens dediquem a una altra cosa. Vostè també es dedica a una altra cosa, jo, tots els que estem així, crec que ens dediquem a millorar les condicions de vida de fora del carrer. Per tant, venim així i diem, per què se va fer en el 14 o el 15? Jo, si fos una miqueta bo, que ho soc, diria, home, perquè si els apuntaven en garantia juvenil, per això estava tan difícil, perquè si no, les xifres de l'atur pujaven en any electoral. Però no crec que ningú sigui tan irresponsable. Se va fer a Xina? Ves a saber per què se va fer. Però el cas és que no se van gastar. I els hem de gastar abans del 2017. Saben què diu la conferència sectorial en Madrid quan plantegem este problema, que el tenim nosaltres, però el tenen les altres autonomies i els altres estats, també? El secretari d'Estat ens diu que el millor que podríem fer és un xec de formació i a cada un dels joves que estan en el llistat donar-li un xec de lo que li correspongui, 150 o 450 euros, i que se busque la formació que li dona la gana. I nosaltres honestament ens tirem les mans al cap, perquè això no casa gens en el que estem fent en Avalem Territori, ni casa gens en el que estem de vostès exigint-nos que fem i nosaltres volem fer, que és el dels orientadors. I diem, algú li diu al secretari d'Estat, és que vostè està canviant els orientadors per els comerciants de les companyies, de les empreses que fan formació.
jo li vaig dir, és que això és CCC i te regalo una guitarra, i me van mirar com si fos, però és veritat, qui va guanyar? A qui li vas donar tu el xec? Al que te regala l'iPad més xulo. Perquè és desgraciadament baixina, desgraciadament, en el fons de la formació, i hem vist els problemes que hem tingut en alguns sectors i les històries desagradables que han passat. Per tant, nosaltres diem no. La formació ha de ser encaminada a que després puga tindre un resultat. Els expliquem això una, dos, tres vegades, va també que al final ens deixen anar acompanyant el Ministeri o el CD a explicar-ho, perquè entenen quin és el camí. Però quin és el problema que tenim? Que abans del 2017 nosaltres tenim que tindre invertit aquests diners, i quan diem invertit diem, podrien ser només en tres coses, en orientació, en formació, que gastem el que podem en formació, i altres conselleries podrien fer-ho també, o en ajudes a la contractació. Però per les condicions que ens posen en les empreses no pot ser encara. Perquè una empresa, quan parles en ella, una altra cosa que te diu és dona'm tres clients i ja contractaré el preu que sigui. Jo necessito clients. Ara tindré una persona així per a produir algo que no sé si vaig a poder vendre, per tant, esta ajuda concreta que se fa a través de les administracions públiques, se fa, jo no li diré que n'hi ha al cor, però jo no he vingut a fer això, sí. Però tampoc he vingut a perdre 60 milions d'euros perquè algú no els va executar el 14 i el 15. Perquè li estem robant la possibilitat als joves de formar-se i d'ocupar-se. És així de simple, per tant, és una mesura d'urgència, sí, per això s'hi diu garantia jove plus, perquè no era el que estava pensat, perquè és un plus que tenim que fer per a poder aconseguir que tots aquests diners, que estic segur que tot el món d'esta sala i els de les demés sales d'esta casa tenen el convenciment de que hem d'invertir en els més joves. Hem vingut a això, aquest equip del CERVEF, les directores, nosaltres, la conselleria, hem vingut a això, a intentar fer la nostra feina, que és donar-li oportunitats als més joves, i en aquest cas de la garantia juvenil és això el que ens vam trobar, en un grau d'execució tendent a zero, perquè no sé si és vostè el senyor Caballero, però mínim, escassíssim, escassíssim. La prova és que tenim 60 milions a invertir urgentment abans del 31 de desembre del 2017, on van a reclassificar a la baixa, i la gent de... No sé si nosaltres som prou bons com per a mereixer-nos això, però la gent que està fora del carrer, des de llavors, no se mereix que perguem aquests diners, perquè en tota la raó del món o fem això, o vostès a mi me fan la cara roja en tota la raó del món. I esta no és la millor solució, no ho és. Però és l'única que teníem en aquest moment per a no perdre aquests diners i per a que no ens reclassificaran a la baixa. I els diré, sense ser la millor, no és gens roïna. Li donem l'oportunitat als joves de tindre experiència professional en els ajuntaments, que és administració pública, i que està molt bé, en tots els controls que vostès vulguin posar, i tot el món sàpiguen que la tria de les persones se fa amb els agents socials davant, els sindicats, etc. Nosaltres no hi participem, tots els ajuntaments la tenen del color que sigui, vull dir, discrecionalitat zero, oportunitats per als joves, totes les que puguem. Gràcies. Ahora es el momento de, bueno, quien que, bueno, es el momento del Grupo Ciudadanos, el señor Guduar, por 4 minutos. Sí, no.